Hola, som Atenea i Roda. I et donem la benvinguda a la nova oficina de la Federació d'Ateneus de Catalunya i la Fundació La Roda. Un espai ple d'esforç i de creativitat amb un gran equip que ho fa possible. Acompanya'ns a descobrir qui hi treballa. Comencem pel despatx Brúixola. Aquí trobem en Jordi, el nostre gerent i administrador que coordina l'equip i guia les dues entitats. Ara mateix està reunit amb en Raül, el nostre coordinador de projectes. Per aquí ve la Júlia des del magatzem, el qual hem batejat com el Basar. Ella i la Marta sempre estan a punt per atendre els Ateneus socis i les entitats vinculades. Quan truqueu, seran les primeres a respondre-us. Aquest és el despatx Enllaç, petit però sempre ple d'activitat. Avui hi ha la Marta, que porta els números al dia. I a l'altra banda de la pantalla veiem en Roger, l'assessor comptable i fiscal. Arribem a l'obrador, el cor de les dues entitats i on es cou tota la feina. La Marta, en Marçal, l'Emma i la Marta són les principals persones encarregades de fer rodar la roda. I qui hi ha a l'altra banda? És el Departament de Comunicació. La Sílvia coordina l'àrea amb el suport de l'Andrea. Gràcies a elles, tothom sap què fem i com ho fem. I no ens oblidem d'en Víctor, director de la revista Ateneus i assessor de comunicació. A la sala Connexió hi ha la Lali, la coordinadora de la XTAC, la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya. Sembla que ara està tancant una nova gira amb una companyia. Passem a l'Àgora, on tenim els responsables dels serveis informàtics reunits amb els tècnics territorials. En Jaume, en Carlos i l'Arnau es troben avui a la seu de Barcelona, mentre que a l'altra banda de la pantalla hi són l'Ernest, en Javi i en Xavier, sempre connectats per arribar a tots els racons del país. Anem amb l'Alfons cap a l'Espai Roda. Ell és el nostre expert en subvencions. Aquí hi ha en Marc, coordinador de l'àrea de serveis, reunit amb dos dels seus assessors, la Patrícia i en Javier. Ells s'encarreguen de donar suport al dia a dia de les entitats federades en temes jurídics i d'assegurances. I finalment, acabem el despatx a Magatall, on trobem el nostre arquitecte, el l'Edgar. Ell ajuda a actualitzar els equipaments dels Ateneus perquè segueixin sent una realitat. Tot i que cada membre té el seu rol, el treball en equip és el que ens fa avançar. I és que la FAC i la Roda treballem per enorgullir-nos de les entitats.